intenció és expressar idees i consells de lo que significa una planificació hereditària. Perquè, per desgràcia, en aquest país, només el 15% de la població fa testament. Un document tan important, jo diria essencial, perquè tot el que tenim vagi a parar on volem. Perquè, si no, fent testament és la normativa, en aquest cas parlarem només de la normativa catalana, per a que els béns no baixin tal com pensa el causant, el difunt, sinó que és la normativa qui mana. Per tant, gran consell és que facin testament. I avui el que intentarem és que facin un bon testament. D'acord? Jo, amb els nostres clients, pues insistim en aquesta qüestió. Sembla que no és una cosa fàcil, però si vostès tenen la col·laboració d'un assessor que en sàpiga, les ajudarà a fer aquest testament i a decidir coses. Perquè, com som pares, coneixem tant els nostres fills tota la vida que a vegades les decisions no són fàcils, se compliquen. En canvi, l'assessor des de fora li pot donar consells que li ajudin a fer un bon testament. Bé, només parlarem de la normativa catalana, no del resto del país, perquè és diferent. Cada autonomia té les seves particularitats. Nosaltres estem a Catalunya i, per tant, parlarem de la normativa catalana. I pensem que quan hi ha una herència de béns i d'obligacions, també. Si n'hi ha deutes, tot va a parar als hereus. Han de pensar com han de solucionar aquestes coses. Pensen que amb un testament poden reflexar tot el que vulguin, sempre que no sigui il·legal. O sigui, el que se l'acudeixi es pot posar en un testament, sense problemes. I quan el facin, la recomanació important és que no facin testament parlant amb els seus fills. Ho han de fer vostès sols. I després no explicar res. No dir mai res. Per què? Perquè si canvia la situació, canvien les coses, vostès lliurement poden canviar el testament. Però hi ha una gran tendència de pares que volen fer-ho tot bé amb el cor i ho parlen amb els fills. I jo les asseguro que el ball ja ha començat. Tindran problemes perquè si un fill no li agrada el que li ofereix, li ha de donar l'altre. I ja hi som. En concret, jo tinc uns amics que estan fent l'herència amb els fills. A tu t'agrada la casa de Benasque? I el fill li diu no. Vale. I ara què? Li col·loco a l'altre. Recomanació, fer-ho i callar-se, no dir res. Bé, aquest testament també és un document que no queda per tota la vida. S'ha d'anar mirant si està actualitzat. Passen coses, tant a nosaltres, al nostre patrimoni, com als nostres fills. Per tant, s'ha de revisar a veure si està actualitzat. I jo les dic, la finalitat de fer un bon testament és principalment dos. Primera, que no es trenqui la família. El que posem al testament que no provoqui discrepàncies entre els hereus. És el més important, perquè si crea discrepàncies podran dir, mira, els meus pares que han fet. És un document molt important i fer-ho bé. Perquè aquestes idees que li explico són les que van funcionant més o menys bé. Encara que pensin que no, perquè sempre estem pensant amb el cor, no amb el cap. O sigui, que són consells que en la realitat estan funcionant. Bé, jo els diria que s'acompanyin amb un assessor a l'hora de fer-ho, contrastar-ho. Si jo només tinc diners, no cal, això se reparteix fàcilment.
si tinc un immoble, la vivenda, ahí ja comencen les coses. Per tant, jo diria, convé que s'assessori. No vulguin aprendre tot lo d'aquí, perquè és impossible. Jo porto anys tractant el tema, per tant, no és fàcil, però quédense amb les idees, perquè després li enviarem la presentació que fem, que està detalladeta, li enviarem si ens la sol·licita. A la gent que ens sol·liciti, al final li posaré els meus datos, pues li enviarem la presentació i també la gravació si la sol·licita. Perfecte, pues comencem. La pretensió és, com deia, aquesta sessió és per persones, no per empreses, no per assessors, són per persones. D'acord? Per tant, serà senzilleta, sense articles, sense res. Normativa catalana. Parlarem de les figures successòries, legitimari, el legatari, etc. Després parlem de planificar, què fem, com ho farem. Evitar problemes, com deia, és la finalitat més principal i després pagar el mínim possible. No s'oblidin d'evitar problemes, és una de les coses, no explicar-lo als fills. Torno a insistir. Com podem preparar l'herència? Doncs pues miri, un bon testament, com ho deia, és una preocupació de les pares, sí? Que a vegades diu, todo para todos, mal asunto. I que s'entenguin, mal asunto. Aquí hi haurà problemes, quasi garantits. Que el patrimoni arribi al seu destí és la voluntat del causant. Quan diem causant és el mort, diguéssim. Després, que el patrimoni arribi i que el reparto sigui equitatiu. Sempre volem igualitari, però clar, hi ha coses que no pot ser iguals. Si el meu fill treballa a l'empresa, dirigint l'empresa, i la meva filla pues, és psicòloga, aquest fill vol estar tranquil de que l'empresa va parar per ell. En canvi, molts diuen, a mitjà per cadascú. Pues el fill que treballa allà dirà, pues no, ja me monto la meva empresa. Tot escrit i sobretot ben distribuït. S'ha de fer tot ben distribuït. En lloc de ser a mitges, immobles, mal assumpte. Si pot adjudicar un a cada persona, millor. Cada un decideix el seu. No han de compartir decisions, no han de tenir problemes entre ells. El tema de l'ús de fruit, que hi ha molts testaments així, al cònjuge, pues, la nova propietat pels fills, pues, mal assumpte. Són dos que participen en les decisions. A lo millor estaran esperant que es mori la mare o el que sigui. O sigui, assignar béns concrets a persones concretes, si es pot. Si no es pot, doncs bueno. Aquí li poso un llibret que poden comprar, que és molt fàcil de llegir, molt interessant, i, miri, trucos per pagar menys impostos. L'autor és l'Alejandro Ebrard, Alejandro Ebrard, que és un advocat pues, sensacional. Les idees que jo transmeteixo me les estic agafant de l'Alejandro Ebrard en moltes vegades. Perfecte. Bé, un bon testament, com ho deien, aquí i de quina manera entreguem les coses, quan més detallat, millor, allò de todo para todos, com ho deia, mal assumpte, perquè és culpa de disputes després entre els hereus. A veure, això per mi, això per tu, això val tant, això val qual, què farem amb l'immoble, el jugarem, el vendrem, o sigui, han de compartir decisions. Per tant, no és un bon consell. Evitar ús de fruit del vidu. Com ho deia, designar tutors i administradors, la gent que és jove, que són matrimonis i tenen fills joves, facin testament també, perquè a vegades no avisen. Vas amb un cotxe, accident, tots dos, què passa? Qui vull que sigui el meu tutor, l'administrador dels meus fills? Doncs pues es pot posar. I com ho deia, no és un document per tota la vida, sinó que s'ha d'anar mirant i després mirem com ho paguem impostos. Mireu, per exemple, segons la normativa catalana, aquest cas que poso aquí a la dreta, l'herència, a fill, en parella de fet, i mora sense testament i sense fills. Pues en aquest cas, si és l'esposa o el marit, d'acord, en parella de fet,
si el meu fill té accions de la meva societat, aquestes accions, la parella de fet o el cònjuge tindrà l'ús de fruit de tot el que tingui el fill. A Catalunya diu que, si no hi ha testament, l'ús de fruit, que és el disfrute, diguéssim, de tots els béns, el té la parella de fet o bé el cònjuge del meu fill. Si jo vull conservar les accions de la meva empresa per la línia paterna, la línia familiar, familiar consanguínia, si el seu fill no té testament i mora, doncs pensi que va parar al cònjuge o a la parella de fet. Molt bé? Classes de testament. Mira, hi ha tres tipus de testaments. Vale? Només hi ha tres. Hològraf. Aquest és fet a mà. O sigui, jo, si faig un testament a mà, amb un paper, posant la data, el lloc on se fa, i signo cada fulla, aquest testament és vàlid. Inclús si és posterior al que faig amb el notari, aquest té validesa, perquè després un jutge ha de donar validesa a aquest document. Però és vàlid si ho faig a mà amb aquests requisits. A mà, el lloc on ho faig, la data i posar els meus datos, evidentment. El testament obert és els normals que fan els notaris. Vaig al notari, fet testament, i ell, pues, el fa, i després aquest testament s'envia al Ministeri de Justícia perquè quan mora una persona podem demanar el certificat de les últimes voluntats, que és l'últim testament que tingui fet, que és el vàlid, l'últim. I després hi ha un testament tancat que simplement no vull que ningú sàpiga res, ni el notari, ho faig o tanco amb un sobre i ho entrego al notari perquè faci la custòdia d'aquest testament. Però d'aquesta manera ningú sap el que posa. Quines normes comuns tenim als testaments? Es pot disposar, com deia, el que vulgui. Per dir alguna cosa, només tinc un immoble, per aquest immoble viu la meva filla i tinc un fill, doncs puc dir-li amb el testament, és per la meva filla, però la meva filla li ha de pagar tant al seu germà. Inclús amb el testament es pot dir, mira, t'encarrega, hereu de comprar un immoble per l'altre. O sigui, admet tot, menys coses il·legals. Si no es diu res, al testament tot és a parts iguals. De tot. Tot és a parts iguals de tot. El que sí pot passar és que els hereus se posin d'acord abans de fer instrumentar l'escriptura d'herència i se reparteixen els béns. Poden fer-ho, però aquí pot haver-hi bronques també. Per veure, ja a mi m'agrada això, a l'altre l'agrada l'altre, etc. I com ho deia, l'últim testament és el vàlid. Bé, per tant, hi ha tres formes d'heredar. Successió testada amb testament, intestada segons si no hi ha testament i és la llei la que mana, no la voluntat del difunt, i successió contractuals, que són uns pactes. Se poden fer en vida uns pactes que parlarem després. Pactes que o sigui, són obligatoris i s'han de complir. El moment que fem pactes, això ja no canvia. D'acord? Tenim la legislació catalana i tributa, els hereus tributen a on era, a on tenia la residència el difunt. Si el pare viu a Catalunya, la liquidació de l'impost és a Catalunya. Excepte que parlem de no residents, que ja veurem a veure què passa. I també s'hereda tot. L'hereu hereda tot, com ho deia, béns i deutes. I no podran ser hereus persones que tenen alguna relació especial, com són, miri, aquest no pot ser hereu si ha intentat matar o ha matat el pare o la mare, si han calumniat, pares privats de la pàtria potestat, no hi ha relació, no me volen veure mai. O sigui, hi ha situacions d'aquestes, doncs aquests no podran ser hereus. Inhàbils, testimonis i el tutor del causal. Són figures que no poden estar a l'herència. Existeixen diferències amb el dret català
que no estan a la normativa del resta de l'Estat. I aquí, per exemple, la legítima a Catalunya és la quarta part de tota l'herència. La quarta part, no béns concrets, ni la quarta part de cada bé, sinó que és el valor de la quarta part. És una de les coses que dona més problemes, la legítima a Catalunya. I llavors, aquesta, la legítima, el que fa el testament no pot disposar. És obligatòria. Això va parar als fills, vulgui o no vulgui. La quarta part de l'herència. Puc disposar de les altres tres quartes parts, però de la legítima, no. Computació. Aquí, quan liquidem l'herència, pues hi ha coses, si jo he fet una donació fa un any a un fill, al moment de l'herència, inclús per calcular la legítima, s'ha de tenir en compte aquestes donacions. El legítim ara diu, no, però és que ja han sortit coses de la teva propietat, pues aquestes que vinguin per calcular la meva legítima. Bé, albacea. Això és una figura de la normativa que és com una persona de confiança en la que jo me fio d'ell perquè faci bé la distribució de l'herència. Tot això és molt recomanable quan hi ha bronques entre els hereus. Si hi ha bronques, que hi hagi un professional que faci la distribució el més bé possible. La quarta viudal a Catalunya també té dret al cònyuge vidu quan queda sense patrimoni, quan queda sense béns, quan queda, o sigui, per continuar la vida normal, pues té un dret de reclamar la quarta viudal a l'hereu. Herència sense testament, el cònyuge passa a segon lloc. No és primer lloc. Primer lloc sempre són els fills. Si no hi ha testament, el segon hereu és el cònyuge. I té dret a l'usdefruit universal i commutable també. A Catalunya diu, no hi ha testament, doncs el cònyuge té dret a l'ús, al disfrute dels béns, dels rendiments de tots els béns de l'herència, de tots. Però té una facultat de poder canviar-ho per una quarta part de l'herència. Això ho ha de negociar amb els hereus. I ho ha de fer perquè té un any de plaç per fer-ho. No pot esperar molt. I també el que deia els pactes successoris. Bueno, unes figures testamentàries que no se'n recorden si les explico. Bé, acceptació i repudiació de l'herència. Jo puc renunciar a l'herència? Pues sí, ningú m'obliga a acceptar l'herència. Encara que hi hagi creditors per ahí esperant per cobrar el seu crèdit que tenen amb el difunt. Jo puc renunciar a l'herència, però si renuncio a l'herència, renuncio a tot, inclús la legítima. O sí o no, todos, todo o nada. ¿Vale? L'acceptació s'ha d'acceptar sense condicions. No, l'accepto sí, no. O l'acceptes o no l'acceptes. Punto. Amb béns, drets i deutes. L'herència a l'hereu no prescriu el plaç per reclamar-la. No prescriu. Si d'aquí a 15 anys la reclamo, pues sí, no hi ha període de prescripció. Per una altra figura, sí. El legitimari, si la reclama, té un període de 10 anys només. Si no ho fa amb aquests 10 anys, ja no té dret a reclamar-la. En canvi, l'hereu sempre la pot reclamar. S'accepta tot o res, com deia, benefici d'inventari. És important aquesta clàusula posar sempre que rebem una herència, l'acceptem, és posar benefici d'inventari. Per què? Perquè si les deutes són superiors als béns que me deixa, jo no tinc de pagar amb el meu patrimoni la diferència. No s'oblidin. A benefici d'inventari. Sí. Els béns són 100 i les deutes 150, el que puc fer és no acceptar l'herència. I si l'accepto, perquè no ho sé i apareixen coses, pues amb aquesta clàusula mai me podran demanar més diners que els que m'han deixat.
diners o béns, no? Bé, perdó, la repudiació és la renúncia. Ningú està obligat, com deia. Si renunciem a favor d'una persona, cuidado, si jo renuncio a favor del meu fill, aquí el problema és que pagarem dos vegades. El renunciant paga una vegada perquè després la transmeteix al seu fill i el seu fill paga perquè la rep. Si se renuncia sense dir res, pura i simple, renuncio, punto. No hi ha problemes. No m'arriba a mi ni arribarà al seu fill, al fill. I si renunciem una vegada que ja ha prescrit l'impost, l'impost prescriu els 4 anys i mig de la defunció. I jo renuncio quan fa 6 anys, llavors he de pagar impost. Vale? He de pagar impost. Si s'accepta i se repudia l'herència intencionalment, d'acord? Jo l'accepto i repudio, és el que he comentat, que després pagaré jo i pagarà el que vingui a darrere. Bé, la substitució. És interessant posar aquesta figura en el testament. Mira, això és pel meu fill, però si el meu fill mor abans, que siguin els seus fills o els nets. Substitució. Diu, si aquest no pot, pues passa als següents. D'acord? Substitutos de substitutos. Inclús puc dir, si al meu fill no li interessa acceptar l'herència, passa als seus fills, nets, o si no, als següents també. Substitut de substitut. O primer un i després l'altre. Si no designem substitut, què passa amb el que li tocava a aquest que renuncia? Pues va a parar tots els altres hereus. Acreix els altres. Si jo renuncio, ja no va parar els meus fills, si no poso la substitució. D'acord? Però, si no hi ha substitut, això va passar a l'altre germà. Dret a créixer. Vale. El que dèiem, si no vol o no pot heredar, la seva part va als restos. Dos tipus de successions. Sense testament, el primer en grau d'heredar, que ja parlarem qui som. Primer, segon, tercer. I amb testament, el resto d'hereus, salvo si hi ha substitut. Allò que deien, no, el resto no. Hi ha un substitut, doncs va parar amb aquest. Entre legataris, legataris és aquella figura que jo li assigno un bé en concret. Diu, mira, jo al meu fill li assigno aquest pis, doncs que el que està vivint, doncs per ell. Vale? I acreix també a tots els béns, drets i obligacions. Perfecte. La figura del fideicomiso no és fàcil d'entendre, però si el causant mora i els fills són menors, per exemple, menors d'edat, doncs li confio tots els béns a una figura, d'acord, que es diu fiduciario, li entrego a aquesta persona perquè els conservi, inclús que disfruti dels rendiments, fins que arribi l'edat que jo li dic, mira, a partir dels 25 anys li entregues als fills. Els fills no reben res fins que passi aquesta condició. Però que sàpiguen que pot haver-hi una persona que s'encarregui d'això. I pot pagar una part d'impostos o la totalitat. Si aquesta figura li dic, mira, inclús tu pots vendre béns, comprar i fer el que vulguis. Pues llavors aquest fiduciario paga l'impost com si fos hereu. Però si no, serà com un usufructuari. Per tant, aquesta altra figura del fideicomiso de residu és aquest que pot disfrutar de l'herència i el que quedi pues va pels fills. Que sàpiguen que existeix. I a vegades va molt bé i altres no va molt bé. Parlem dels pactes successoris. Pactes successoris és que a Catalunya, a Galícia i a Balears, m'assembla, la normativa contempla una possibilitat de fer uns pactes amb els fills, pactes successoris. D'acord? Aquest pacte és un contracte que fem en vida, però el que acordem ja queda definitivament per sempre. No es pot canviar. Només es podria canviar si ens posem d'acord.
jo me poso d'acord amb el fill i ho tornem a canviar. Però si no, això va a missa. No es canvia. I sobretot quan una de les parts mora, doncs és impossible de canviar-ho. Això va bé, a vegades, com aquest fill que comentava, que és el director de l'empresa i està cada dia a l'empresa i la filla no, doncs podem fer un acord ja en vida que les accions de l'empresa són per tu, fill. O bé el 75% i el 25% per la nena. I aquest fill ja sap que això és per ell quan hi falti. I no ho podrà canviar ningú. És una figura interessant que es pot fer servir per solucionar problemes. Compromisos de dos o més persones s'ha de fer per notari, ¿vale? En escritura pública, no es pot fer amb qualsevol persona, sinó han de ser del tronc familiar i properes. D'acord? Si un dels contratants mor i no es canvia, o sigui, si al testament poso alguna en contra de lo que he pactat, és nul el testament. O sigui, el que diu el testament no val. El pacte supera en poder a lo que digui el testament. Les persones doncs, són aquestes, el cònjuge, pareja estable, parents, línia directa, col·lateral, fins al quart grau. El destinatari pot renunciar a això. Al final dirà, mira, quan me toqui, doncs, jo puc renunciar a aquest bé. ¿Vale? Però s'ha fet amb la intenció que sigui per aquella persona o persones. I el que fa aquest pacte, els pares no han de vendre aquest bé o no han de vendre ni regalar. Ho han de conservar perquè quan arribi el moment vagi a parar el que consta amb el pacte successori. Llegats. Com deia abans, el llegat és un bé en concret a persona concreta. I puc fer més d'un. D'acord? No, no hi ha problema. Inclús el legitimaris es pot fer. Inclús els hereus es pot fer llegats. Aquest bé en concret és per tu. I, per tant, serà per ell i no hi ha discussió. Si li deixa el legitimari i no es diu res, és a compte de la legítima. Si un fill que és a la legítima, aquella quarta part, d'acord? Sí, se deixa a un legitimari un llegat i no es diu res, és a compte de la legítima. Però convé dir que és a compte de la legítima. A compte de la legítima. Com deia abans, la legítima és una font de problemes. No? Jo aconsello sempre que quan facin testament, inclús decideixin com paguen la legítima. La legítima es pot pagar amb béns de l'herència i amb diners, inclús de l'hereu. A l'hereu li pot pagar legitimari en béns de l'herència o bé amb diners, no amb més coses. Aquestes i punto. Va, sempre s'ha d'anomenar hereu, perquè una herència no es pot fer amb llegats tota l'herència. Sempre hi ha un hereu i aquest hereu ha de tenir una part. I com a mínim és la quarta part de l'herència. D'acord? I un legatari, aquest que l'assigna un bé en concret, atenció, és important que no respon de les deutes. Vull dir que si aquest bé, aquest immoble que m'entrega, té deutes, això se les xupa a l'hereu, no al legatari. A menys que se digui, jo, aquest bé és per tu, el bé, però la deuta també. Perquè si no, se la xuparà a l'hereu. Tipus de llegat és, es poden posar condicions, t'entrego això, sí, fas això, i que se digui en testament també en totes les facultats de tomar possessió. Això per què s'hi posa? S'hi posa perquè si hi ha bronca a l'herència i se va a la via judicial, s'eternissen les coses. Per tant, jo puc decidir que el legatari aquest que li assigno un bé se l'agafi i se l'emporti. I ja us barallareu vosaltres. És amb aquesta clàusula. Totes les facultats de tomar possessió. Legítima. Com ho deia, mil i un problemes. El testador no pot disposar d'aquesta quarta part de l'herència. És pels fills. És una part del valor de l'herència, no béns en concrets. I a l'hereu que queda
està obligat a pagar-la. L'hereu és el que rep tot i és el que ha de distribuir i pagar. A Catalunya és la quarta part, vale? I són fills o seus descendents. A falta de descendents són els pares, però mai el cònjuge. Legítima, el cònjuge no toca, no té dret. Un dels temes que més problemes provoca, pues, com ho deia, el legitimari pot renunciar a l'herència. Quan primer mora el marit i queda la mare, és bastant habitual que els fills renunciïn a la legítima i va parar a la mare. D'acord? O sigui que poden renunciar. Quan més patrimoni hi ha, menys renúncies hi ha. Es pot donar en vida a la legítima, també. Diu, mira, jo et dono això, però és a compte de la teva legítima. I la legítima, aquesta quarta part, tenen 10 anys per reclamar-la. No tenen tota la vida com a l'hereu. A l'hereu sí que la pot reclamar quan sigui l'herència. Però el legitimari, només 10 anys. Si no, passa el plaç i ja no té dret a la legítima. Valoració de la legítima. Pues li interessarà a aquest que té la quarta part pues que se valori el més alt possible per dir-li a l'hereu, oh, paga-me això, no? I com ho deia, bronques, denúncies i pleits. El procediment de valoració és a l'inventari de béns, que hi ha a la data de defunció, restarem les deutes i càrregues, afegirem aquests béns donats, per exemple, els 4 anys anteriors a l'herència, inclús per pagar impostos, computen. Diu que vinguin cap aquí, perquè ho han fet per evitar de pagar impostos posteriorment. Les donacions s'han de valorar a la data de la mort. Vull dir que jo t'he fet una donació fa 3 anys i valia 100 i ara que és la defunció val 150. Pues ha de valorar-se no pel dia que s'ha fet, sinó per ara, pel valor d'ara, per computar la legítima. Bé, també es pot castigar un fill o desheredar. Castigar és més fàcil perquè jo ho poso en testament. No li traien la seva part, però li posem condicions. La rebràs més tard, d'acord? Com ho posa aquí. O deixar-li a l'ús de fruit, el que li toqui amb ell ho reparteixo. A l'ús de fruit per ell i la nova propietat pels nets. L'estic castigant, perquè no s'ha portat bé. I desheredar. Actualment, desheredar un fill no és fàcil, encara que tingui moltes raons. Vale? No és fàcil, perquè és l'hereu que ha de demostrar totes aquestes qüestions que han passat perquè no tingui dret a l'herència. S'està preveient fer un canvi en l'altre sentit, que sigui més fàcil desheredar. Perquè si a mi un fill no me ve a veure en 10 anys, no m'aprecia, no me cuida, pues per què donar-li alguna cosa? Llavors, hi ha gent que vol desheredar els seus fills. Inclús te maltraten psicològicament. Pues hauria d'haver-hi la possibilitat de que no siguin legitimaris. El fill només pot reclamar la legítima, la quarta part, perquè el resto jo puc disposar tranquil·lament, sense problemes. D'acord? O sigui, jo puc només, el que no puc fer és lo de l'herència o lo de la legítima, la quarta part de la legítima. D'acord? Aquesta quarta part la poden reclamar sempre. I jo el que vull és que no la rebi tampoc. Doncs pues bueno, és quan passa el procés de desheredar el fill. I s'ha d'explicar molt bé les coses, agafar proves, anar agafant proves perquè quan l'hereu tingui de demostrar-ho, doncs pues tingui causes, vale? Per desheredar-ho. Però segur que hi ha bronca. Herència sense testament, problemes. La llei estableix les preferències de qui és el primer a heredar, el segon, el tercer. Per tant, sense testament no se podrà disposar sobre la legítima. I aquí a Catalunya, primer qui hereden? Els fills, sense testament. Fills, nets. Després, el cònjuge o parella. De fet, aquí a Catalunya, la parella de fet
té els mateixos drets que si estiguessin casats a efectes de successions. Si no hi ha aquest fills, cònjuge, els ascendents, pares, només pares, després els germans familiars fins al quart grau i després la Generalitat de Catalunya. O sigui, si no hi ha cap d'aquests, la Generalitat hereda. Si hi ha fills, hereden a parts iguals, sense testament. Estem parlant sense testament, a parts iguals. I si a més existeix cònjuge o parella estable, podria tenir dret a l'ús de fruit universal, d'acord, si no fan testament. Encara que existeixi també, hi ha casos que s'ha d'acudir a aquesta llista. A vegades, en certs casos, s'ha de venir aquí. Primer hereden els fills, sense testament, cònjuge o parella de fet, sense testament, ascendents, germans i familiars. Aquesta és la línia que tenen dret a l'herència. Llavors, els graus, quan diem quart grau, tercer grau, segon grau, aquí a Catalunya, en general, a Catalunya i al resta d'Espanya, se mira, veieu, aquest exemple d'aquí, s'ha d'anar sempre al tronc comú. Jo sóc aquest. Per anar aquí, amb aquest, un grau, dos graus, tres graus, quatre graus. Aquest, el cosí, és de quart grau, per mi. El net amb l'avi, un grau, dos, tres. Línia directa, familiar. Aquestes són col·laterals. D'acord? Però es pot medir sense problemes. El pare amb el seu germà, un, dos. Dos graus. Vale? Línia recta, per aquí, col·lateral, quan anem als costats. D'acord? Perfecte. Bé, el cònjuge vidu. Aquí a Catalunya se protegeix molt el cònjuge o la parella estable. Parella, de fet. D'acord? En les herències sense testament és el segon, com ho deien abans, amb l'ordre d'heredar. Aquest. El segon, no el primer. I té dret a l'ús de fruit universal, de tot. Què passa? Que si jo tinc l'ús de fruit dels immobles, de les comptes bancàries, de tot, doncs els fills han d'esperar a tenir alguna cosa quan mori el pare o la mare, que té l'ús de fruit. Per tant, aquí se produeixen ja discrepàncies i bronques. El dret a la jubà de la vivenda. La jubà és tots els béns que tenim a la vivenda, mobles, roba, tot. Aquest és la jubà. Té dret l'any de plor o de luto. És per viure a la vivenda fins un any i ser alimentat. O sigui, si jo no tinc béns, puc mostrar que no tinc béns, doncs puc demanar-ho. Continuar vivint a la vivenda un any i després que l'hereu pagui els meus aliments, el meu sostén. Després hi ha un altre dret que és els treballs fets per l'hogar. Això és un símil a la parella que treballa el marit, la dona a casa, cuidant els fills. ¿Vale? Què passa? Que com aquí és separació de béns, a Catalunya, el marit que guanya diners pot comprar coses i ser propietari. I la dona res, perquè no té ingressos. En aquest cas, quan se divorcien, ella reclama la quarta part del creixement del patrimoni del marit. Pues aquí passa igual. Treballs per a l'hogar té un dret a l'increment de patrimoni. El que ha guanyat el marit de més, pues la quarta part té dret a reclamar-la. I aquesta, la viudal, també, quan no tingui recursos suficients, ho ha de demostrar pues, al màxim un import d'una quarta part de l'herència. O sigui, són drets que hi ha a Catalunya, no en un altres llocs del punt del país. La quarta viudal aquesta han de ser amb béns de plena i lliure propietat i exclusiva propietat. No pots dir, mira, te dono la meitat d'aquest apartament. No. O tot l'apartament o una altra cosa. I el cònjuge té 3 anys per reclamar-la. Això, 3 anys. Si passen els 3 anys, ja no li pot reclamar l'hereu aquest dret. Bé, partició. Ara anem a veure com repartim l'herència. ¿Vale? Pues són béns, drets i deutes en proporció. Si hi ha una deuta, pues en proporció. Aquest és el cas més delicat de l'herència, evidentment, a l'hora de repartir. Perquè no passi això, el que les he dit és que reparteixin vostès tot. Els fills,
que no tinguin de fer res. Li agradarà o no li agradarà, però no li pot reclamar l'altre, perquè és la voluntat del difunt. Repartim tot, d'acord? Que cada un tingui el seu. Evidentment, si hi ha un sol bé, ho tenim complicat, però si no, intentin repartir-ho tot. I la meva experiència és que quan un client no pot fer-ho bé aquí i des de fora, sí que ho podem fer. D'una, no és que sigui fàcil, però es aconsegueix. I després, aquesta persona queda molt tranquil·la. Sapiguem que això ja està solucionat. Perquè estem convivint amb aquesta problemàtica, ho deixem, i ens pot pillar, i després la cosa serà un lío morrocotudo. Bé, dissenyar el testament ben dividit i adjudicat. Si és partició judicial, senyors, senyores, això és eterna i és car. Si entra en líos, és caríssim. El que no podem posar al testament és que si tu fas un procediment judicial, no heredaràs. No, això és nul. Té el seu dret i això no serveix per res. D'acord? A l'impost de successions. Anem a parlar d'impostos. Pues se liquida la comunitat a on residia el mort. I és des dels 5 últims anys a on he residit més temps. Per exemple, si jo me'n vaig a Madrid perquè pago menys impostos a Madrid, cada comunitat vol recaptar l'impost. Llavors, s'ha posat una norma que diu si tu a Catalunya has residit els 3 anys dels 5 últims i a Madrid 2, tu liquides a Catalunya. I amb la normativa catalana, no amb la normativa de Madrid. Per tant, el que se va a Madrid ha de passar 3, o sigui, més de 2 anys i mig per poder tenir dret, si és resident allà, a la normativa madrilenya, que és molt més laxa. Allà paguen molts menys impostos. Sembla que tenim un paradís fiscal al país. Però que sàpiga també que si es va a Madrid, la normativa civil és la de Madrid, no la de Catalunya. Per exemple, amb el qual la legítima a Madrid és 2/3 de l'herència, 1/3 i 1/3 de millora que puc millorar als fills. Però només puc disposar d'una tercera part. Només. Per exemple, a la meva esposa només li puc deixar una tercera part, com a molt, perquè 2 se les emporten els fills. I una de les coses que us dic també, que veig, és que els pares, el prioritari són els fills, sempre. I pensa menys amb el cònjuge. Li deixa l'ús de fruit, però la propietat als fills. El meu consell és que no sigui així, primer un per l'altre. I pensin ja com ho distribuiran les coses als fills. Perquè també ho veurem, quan li deixem d'un a l'altre, hi ha una bonificació de l'impost del 99%. O sigui, si jo li deixo a la meva esposa 10 milions d'euros, pagaré a l'1% només. O sigui, no té cost. I després que vinguin els fills, ja arribarà. Bueno, ho dic així, cada un pensa com ho pensa, tenim de madurar, però penseu que transmetre al cònjuge l'herència no paga. Misèria. Vale? I als fills ja l'arribarà. Bé, qui i a on es paga? Pues, per la residència. A Espanya, eres resident a Espanya si estàs més de 183 dies a l'any. Més de 6 mesos. Llavors, eres resident aquí i pagaràs aquí. Els impostos es paguen per la residència. El de la renta, residència. Després, la comunitat autònoma, vale? Es regirà l'herència a on hagués residit i mort. Residit. Vale? La residència, allò que hem dit dels 5 anys, més de 2 anys i mig. Els no residents se les aplicarà la normativa estatal o l'autonòmica si li és més favorable. Això ha anat evolucionant, ha hagut sentències. Ha anat evolucionant. Per tant, els no residents que visquin... El meu fill viu a Luxemburg. Pues, és no resident a Espanya. I si jo li deixo herència, pues, pot aplicar l'estatal o l'autonòmica la que li sigui més favorable. Perquè els impostos es paguen on ha mort la persona.
Mireu, per liquidar l'impost és tot un esquema. Valor dels béns, el que s'adiciona a aquelles donacions, a l'aixubar, menys càrregues, deutes, deduïbles, gastos deduïbles, defunció, última malaltia, és la base imponible, menys reduccions que estan establertes a la normativa, que ara les veurem, la base liquidable, després s'aplica la tarifa, l'escala de tipus, la quota, surt la quota íntegra, després hi ha uns coeficients multiplicadors. Diu, mira, si tu tens més de 500.000 euros de patrimoni, pagaràs més. Quota tributària, hi ha unes deduccions, bonificacions, i aquí surt la quota a pagar. Bé, aquí tenim, per exemple, com a reduccions, tenim una primera, grup 1, que són fills menors de 21 anys. Quina reducció pot practicar? 100.000 euros, més 12.000 euros per a cada any que tingui menys de 21. El 2, cònjuge, fill, vale? Hi ha pares, així, vale? Per tant, cònjuge té 100.000 euros, fill 100, resto 50 i ascendents 30. El grup 3 són germans, llavors ja tenen menys reducció. I si són estranys, grup 4 no hi ha cap tipus de reducció. Hi ha unes reduccions especials. Si tinc minusvàlua, si tinc una minusvàlua del 33%, puc reduir 275.000 euros, que no tributen. I si és més del 65% d'invalidesa, 650.000 euros. S'hi apliquen conjuntament amb les reduccions generals. Assegurances de vida, hi ha una sèrie de reduccions. Hi ha productes d'assegurança de vida, com els Unis Links i així, que tenen unes grans reduccions i disposició. Informe-se amb els assessors. Si tinc més de 75 anys com a hereu, tinc una reducció de 275.000 euros. Bonificacions, cònjuge, mire, 99% de bonificació. Això és un xollo, ho intentaran de canviar segurament, però és un xollo. D'un passa a l'altre i no passa res. I després ja li deixarem als fills. El que sí que aconsello és que amb el testament ja diguin, quan se'n vagi el primer, ja diguin com ho repartiran l'herència després, per no deixar-li el pegote a la senyora, per exemple. Vivenda habitual, bonificació 95%, però amb un límit de 500.000 euros, més no. Però si tinc 4 fills, com a mínim 180.000. 180.000 pues, supera els 500.000 euros, no passa res. Però si és un fill, màxim 500. Si són dos, màxim 500.000. Vale? Són bonificacions, que sàpiguen que existeixen. O sigui, bonificacions importants és cònjuge 99%, la vivenda 95% i quan tinc empreses. Què s'ha pensat? I això ha sortit aquí de Catalunya, fa molts anys, amb la que la transmissió de l'empresa, si ha de pagar molts diners a l'hereu, l'empresa és amb el traste. O una societat. Si jo tinc de pagar el 40% d'una societat en impostos, pues és que, vamos, és impossible. Per tant, si hi ha empreses individuals, societats que tenen activitat empresarial, no patrimonials, jo tinc 3 naus allà dins, pues nada, això no, no té activitat empresarial, no té bonificació. El que té bonificació és activitats empresarials i de béns afectes a l'activitat. Si jo tinc un iate a l'empresa i el iate el faig servir per mi els caps de setmana, això no té cap bonificació, cap reducció. No està afectat a l'activitat. Ara, si jo tinc un iate que el jogo constantment i guanyo calés, està afectat a l'activitat. Vale? Per tant, una empresa individual, l'empresari, el Manolo Martínez, és empresari individual, té una botiga d'alimentació, pues del valor dels béns s'aplicarà una reducció del 95%, sempre que el Manolo Martínez estigui afectat a l'activitat, no que estigui jubilat, ha d'estar fent l'activitat, d'acord? I se condiciona la bonificació del 95% al manteniment dels béns i de la mateixa activitat durant 5 anys aquí a Catalunya. Per gaudir de la reducció, has de continuar mantenint els béns i la mateixa activitat durant 5 anys. Amb la bonificació fem un exemple. Deixa l'hereu al seu germà un negoci d'hotel per valor de 2 milions d'euros. Vull dir que és una activitat que tinc al meu nom i li deixo al meu germà. 2 milions d'euros. Sense la reducció,
paga 848, 49.000 euros de 2 milions. Quasi la meitat. I en reducció, mirin, 12.000 euros. Val molt la pena complir els requisits per gaudir d'aquestes reduccions. Si ho fem amb una societat familiar, empresa familiar, el mateix. Les participacions poden tenir dret a una reducció del 95% de l'import de successions, vale? Però sempre i quan complim uns requisits, com sempre. Sempre que pago menys hi ha requisits. Pues és de tenir individualment un 5% de l'empresa sol o un 20% conjuntament amb la família. D'acord? Si tenim això, podem pensar amb la reducció del 95%. Si un familiar, un sol, que compleix els requisits, ja n'hi ha prou per transmetre la reducció del 95% a la família. El pare, la mare, el germà, bueno, a l'oncle, li pot transmetre la reducció. I també aquesta reducció, si compleixo els requisits, tinc exempció de patrimoni cada any. Del valor de l'empresa no tinc de pagar impost de patrimoni. Però és molt important complir aquests requisits per la defunció, import de successions i per impost de patrimoni. El causant o familiar ha de fer funcions, un, el pare, el fill, el germà, ha de fer funcions de direcció i el seu salari, els seus ingressos, que superen el 50% dels ingressos que tinguin. Les funcions de direcció han de superar el 50% del salari que cobro. Si jo cobro 50.000 euros en total, més de 25.000 euros ha de ser per funcions de direcció. Direcció, no confonguin administrador. És les funcions de direcció. Si l'administrador fa funcions de direcció, vale. Però si un és administrador, no. Ha de fer funcions de direcció. I tenir un salari que superi aquest 50%. Mireu un exemple. Herència a un fill d'accions per import de 6 milions d'euros. Sense reducció, 1,5 milions. A pagar. Sense reducció, amb reducció, 23.000 euros. I la Generalitat de Catalunya ho comprova molt això. Per tant, complim bé els requisits. Perquè, si no, quan arribi el moment, no gaudirem d'aquestes reduccions. Vale. També pot gaudir d'aquesta reducció si no tinc fills que siguin successors de l'empresa, sinó que, mira, tinc un director que és fantàstic i que se mereix a l'empresa. Doncs, pues, miri, també, però complir uns requisits. La relació laboral mínima, 10 anys. 5 anys fent funcions de direcció, com a mínim. I tenim de transmetre-li més del 50% de la societat. Més del 50%, que tingui el poder, que tingui el control. Perquè quan arriben els socis, que són els fills, se lia la troca. No és el mateix que el pare. I a lo millor aquesta persona, els fills, com vínculo laboral, la volen fotre fora. És qüestió d'assegurar el tiro. Vale? Però que sàpiguen què es pot fer. Bueno, hi ha una altra reducció. D'acord? Mireu, la tarifa de l'impost. Què pagarem? Doncs pues miri, si els béns que m'arriben són 50.000 euros, doncs pues mira, un 7%. Si són 150, o sigui, 50, si són 150 de la base, vale? El que supera el 50, fins a 150 pagarem un 11%. De 150 paguem això i després fins a 400 un 17%. Pels primers 400 pagarem 57.000 i pel resto un 24%. I si som 800.000, 153, vale? Més el 32% el que superi els 800.000 euros. 32%, una tercera part del patrimoni. Però la cosa no acaba aquí, perquè hi ha agravants. Podem pagar més. Depèn del vincle familiar que sigui. Un germà paga molt més que no un fill, perquè hi ha agravants. Com són aquests? Agrava els parents que estiguin més lluny. Segons l'última llei que ha complicat. Abans no existia això.
Grup 1 i 2 són fills, cònjuge, pares, no? Grup 3, germans, miri, el que toqui a pagar d'aquesta quota que surta d'aquí, després s'ha d'incrementar depenent del patrimoni que tingui l'hereu. Si l'hereu té un patrimoni superior a 500.000 euros, pues s'incrementa, ha de multiplicar per 1,10. S'incrementa un 10% el que ha de pagar. Si el seu patrimoni està entre 2 i 4, un 15%, 1,15, i si és més de 4, un 20%. En canvi, si és un germà, en lloc de multiplicar per 1, que no incrementa, aquí és 1,5882, 1,6. Si està entre 500 i 2, igual. Els germans incrementen, sigui la xifra que sigui, l'incrementa el pago amb 1,6. I si és un estrany, 2, paga el doble. O sigui, que en lloc d'aquest 32, si supera els 800.000 euros, pagarà un 64%. De lo que rebi, de 100 que arribi, 64 per la Generalitat. O sigui que se'n va aquí el soci Generalitat, no? Sempre està demanant calés. En canvi, hi ha molta gent que pensa que aquest impost és ingrat, perquè si els pares treballen per fer un patrimoni i passa als fills, si han de quedar una part, pues no, no? Bé, seguim. Ostres, com passa el temps. Deduccions i bonificacions. Descendents i menors de 21 anys, que siguin menors, tenen unes bonificacions. Miri, 100.000 euros, un 99%. 300.000, un 97%. Té unes reduccions importants. Menors de 21 anys. Si són majors de 21 anys, ja no són tan importants. Allò del 99% té el 60%. Menys. Però són unes bonificacions. Miren, aquí li poso una comparativa del canvi de la normativa a partir del 30 d'abril de l'any 20 fins al 30 d'abril de l'any 20, què pagava una persona amb una herència de 200.000 euros? 180 euros. Hi ha una nova normativa, 3.825. 500.000 euros, 3.000 euros abans. Ara, 28.000 euros. 1.000.000 d'euros. Abans, 28, ara 103. 3 milions d'euros. Abans, 351, ara 586. 6, 1.094 i 1.526. Com s'ha incrementat? Un 50% d'aquí a aquí. Vull dir que la normativa aquesta que han posat, la Generalitat ens ha canviat la torta un montó. Si en lloc de defunció volen transmetre en vida béns, donacions en vida, també hi ha una tarifa barata per transmetre coses. Si jo dic per herència, serà molt més car, pues, en donacions en vida, només pel grup 1 i 2, menors de 21 anys, fills major de 21 anys, cònjuge, pare, d'acord? Tot el que siguin pròxims. Pues, mirin, fins a 200.000 euros que li faci donació d'un bé o diners, un 5%, només. De 200 a 600 pagaré un 7%. I de 600 endavant, un 9%. És una tarifa barata, molt barata per fer legalment operacions. Jo li vull regalar al meu fill 100.000 euros. Estic aquí, un 5%. Però amb un 5% no t'he de justificar que tingui ingressos, res. Perquè si ingressa aquests diners a la compte, Hisenda i la Generalitat tenen informació dels bancs cada any, de tots els moviments bancaris que han tingut. I li poden comprovar i seria un problema. Per tant, condicions per aquesta tarifa, requisits. Com és barata, requisits. Tindrà de formalitzar-se en escritura pública. Encara que li doni diners, mira, li regalo 100.000 euros. Escritura pública, requisito. ¿Vale? Cas dels notaris, d'un altre grup, se tarifa successions, no aquestes. El grup 3, grup 4, que comentava abans, successió. No li afecta. S'apliquen els mateixos coeficients multiplicadors, aquest que era l'1,1, o l'1,10, o l'1,15, d'acord? I es queixen a l'apartat de mortis causa. Els membres de les parelles estables queden assimilats als cònjuges, d'acord? A efectes de l'impost. Plaç de l'impost. Quan s'ha de pagar l'import de successions? Tenim un període de 6 mesos des de la defunció per liquidar-lo.
Es donen 6 mesos, perquè si hi ha escritures, si hi ha coses que buscar, que tinguem temps. Si veiem que no arribem, com a màxim, al mes 5, tenim de demanar un aplaçament. Que ens donin més dies. D'acord? Se sol·licita, però ha de ser al mes 5. I les donacions, el plaç d'un mes se liquida. Jo faig la donació avui, 24 de febrer, i el 24 del mes que ve ja acaba el plaç. Prescripció de l'impost. Quan no me poden reclamar? Quant temps ha de passar? Doncs 4 anys des del dia de la defunció. 4 anys i mig. Declaració són 6 mesos. A partir dels 6 mesos compten 4 anys. 4 anys i mig. Ara anem a la part que us pot ser més útil en quant a evitar problemes a l'herència. Són els consells. Crec que és la part més d'explicació que us pot interessar. Llavors, tenim qualsevol herència, hi ha riscos de problemes. Això ja ho hem repetit. L'herència ve imposada, no se selecciona. La tinc d'agafar o no. I els consells és, sobretot, insisteixo molt, fer testament. És un document molt important. Disposin. Callin. No expliquin res als fills. Perquè aquí hem vist casos que ve la mare amb la filla més de més confiança i diem, ei, callaos todos. I a poc la filla l'explica al germà i el germà ve a la mare i li diu, mama, com me tractes d'aquesta manera? La mare ja no viu tranquil·la. I tenim de donar-li vida tranquil·la als que fan el testament. És gent gran, més indefensa, i no interessa carregar-la de problemes. Ens dirà el testament la forma i com se reparteixen les coses. Que no sigui la llei que reparteixi, siguem nosaltres. Si no, el testament és la llei. I allà pot reflexar tot el que li vingui al cap. Tot el que li vingui al cap. Inclús, si vol desheredar un fill, que ho posi en testament i en aquesta prova i en aquesta prova. Individualitzar els béns de l'herència. Si poden, individualitzin. Que no comparteixin propietats. Això són una font de problemes. Adjudicar béns concrets a cada hereu. Evitar la frase dejo a mis hijos heredero universal de todos mis bienes actuales y futuros. Y apañaros. Pues mal asunto. Els fills se barallaran. Que puguin disposar lliurement i evitar proindivisos. Nomenar l'albacea, si és el cas. Jo veig que això hi haurà problemes. Perquè no hi hagi problemes, poso un professional que s'encarregui. Té una retribució, evidentment. L'hereu no té de fer res. L'hereu, la finalitat és que agafi les coses que li toquen i punto. No me tinc de discutir amb ningú. Concretar les legítimes. Les legítimes, per pagar la legítima ha de ser això. D'acord? Perquè tindran criteris diferents. Repartida adjudicada. Donacions a compte de la legítima. Es poden fer. Una escritura notarial de donació i diu a compte de la futura legítima. Evitem problemes. Donacions amb facultat de disposar. Miri, també hi ha donacions. Quan jo faig una donació és pel fill i punto. Ja s'ha acabat. Però hi ha donacions amb facultat de disposar. Vol dir que ens podem reservar la facultat de poder recuperar aquest bé. És una fórmula que és legal. Tinguem la facultat de recuperar el bé. Podem recuperar el donat. Per exemple, el fill va amb una vida complicada que tindrà deutes, l'embargaran i li faran el que sigui, doncs jo tinc la capacitat de recuperar-ho. Vale? I fer donacions a tarifa barata, no? Aquella que hem vist, 5, 7 i 9. Evitar ús de fruits. Propietaris del bé tant s'han d'entendre. Deixar el cònjuge a l'ús de fruit. No m'agrada. Obligació de pagar una pensió al cònjuge. Millor que no això. Diu, hereu, li has de pagar a la teva mare 1.000 euros cada mes. Perquè jo te dono l'herència, que tens ben suficient, si li pots pagar aquest import. Acceptar sempre l'herència a benefici d'inventari. A benefici d'inventari. Allò que dèiem, si té més deutes, que no me la reclamin a mi. Cuidado amb els testaments a estranys, que el pare és gran, la cuida la senyora i a lo millor, pam, canvia el testament cap a la senyora, que el cuida.
es pot acudir als pactes successoris. És a dir, mira, podem fer uns pactes successoris, i llavors tothom tranquil. Fer servir aquests pactes successoris, no es pot canviar la decisió, queda, vamos, bloquejada. En recordar-se de canviar el testament en noves situacions, de separació, divorci, nulitat. Si jo hi ha divorci, pues ja no hi ha cònjuge. ¿Vale? Hem de canviar el testament o nulitat matrimonial. Nomenar beneficiaris de les assegurances de vida, al testament i a la companyia. Se posen a la companyia d'assegurances, però val la pena refrendar-ho al testament perquè no hi hagi discrepàncies després. Constituir empreses familiars amb bonificacions. Aquelles que explicaven del 95% de bonificacions de reducció. Pagant pocs impostos, complir els requisits i beneficiar-se de les bonificacions. I en el cas que hi hagi immobles en una societat, es pot fer que tingui activitat empresarial, complir uns requisits. Tenir una persona assalariada a jornada sencera, però que tingui treball suficient pels immobles. Vull dir que amb 3 immobles difícilment pot tenir treball tot el dia, però potser amb 15 immobles o 20 pot ser sí. Pues, amb aquesta situació pot gaudir del 95% de reducció. Imagini-s'hi. És una manera de transformació per gaudir d'aquesta reducció. Considerat els drets del cònyuge vidu sense testament, és el segon que hereda, però si estan els fills, primer són ells. Té dret a l'usdefruit universal de l'herència, de tots els béns. La quarta viudal, la compensació econòmica pel treball, any de luto i el dret a l'aixovar. Bé, ara com paguem menys impostos? Recordo, bonificació del cònjuge 99%. Si li fas una donació és més car, el 5, 7, 9. 99% és res. Bonificacions del 95%, la vivenda habitual, la empresa individual, accions i participació d'empreses. I també penseu que podeu fer una donació en vida de les accions o participacions de l'empresa si compleixen els requisits que hem comentat abans i el que fa la donació té més de 65 anys. Si el pare té més de 65 anys, li vol donar en vida les accions o participacions, complim els requisits aquests que hem vist abans, tindrà la reducció del 95% i no tributarà a la renta per la diferència de valor de lo que ha costat i de lo que val ara. O sigui, és una donació que apenas paga impostos i es pot fer sense problemes. Si després el fill arrossega el cost d'adquisició del seu dia, d'acord? Perquè si les ven, tributarà el que no ha tributat el pare. Però com normalment se les queda, doncs no hi hauria tributació d'IRPF, que això és molt significatiu. Impost és progressiu. Si dividim l'herència, entre fills, nets, per exemple, són més i pagaran menys. La normativa i pau de la comunitat autònoma. Atenció, vale? La comunitat autònoma on residia el mort. I se tributa a l'herència per tot el patrimoni mundial que tingui el difunt. El tingui on el tingui, als Estats Units o a la Índia. Tot el patrimoni mundial tributa aquí a Catalunya. S'ha de plantejar si paga menys fent donació o herències. ¿Vale? Però sapiguem que si la donació fa menys de 4 anys, liquidaré en herència aquest valor per la diferència. ¿Vale? Han de passar més de 4 anys. El cas més barat és la donació que l'herència, pot ser. O donar sense perdre el control de l'ho donat. No s'anticipin. Als fills se l'ha de donar quan toqui. ¿Vale? Perquè després perdem tot el control. Si jo tinc, sempre puc donar o entregar amb herència. Si no tinc, pues res. Perquè he vist casos de pares que l'entreguen la vivenda a la filla, la seva vivenda on viu, i li fan la donació. Si el dia de demà tenen un mal de panxa els pares, això no torna enrere. Pot ser que la filla sigui meravellosa i posi diners per cuidar-los o el que sigui, però si jo ho tinc, puc disposar. Si no ho tinc, doncs no puc disposar. Reduccions per invalidesa. També tenen aquelles reduccions importants. I sàpiguer que el que tingui reducció, per exemple, de la vivenda,
pagarà menys impostos. Jo, al que li entregui la vivenda, pagarà menys impostos perquè té una reducció. O al que li entregui les accions i participació de la societat, si té la reducció, pagarà menys impostos. S'ha de contemplar aquesta qüestió. D'acord? Sàpiga. I també les dic, sí, jo tinc vivenda i tinc un altre pis i deixo el testament todo para todos i després els fills acorden repartir la vivenda a un i a l'altre pis a l'altre, la persona que porti la vivenda aquí a Catalunya només gaudirà de la meitat de la reducció. La meitat. Perquè he dit todo para todos. Si jo vull que la persona que rebi la vivenda pugui gaudir del total import de la reducció, ho tinc de dir al testament. Catalunya entén que si no es diu, pues no té dret a la reducció. El resto d'Espanya tenen dret a tota la reducció, sense problemes. Però aquí s'interpreta que no. Crear l'empresa familiar. Si hi ha immobles, sobretot si hi ha immobles per no pagar tot l'impost, tindrien dret a la reducció del 95% si posem persona empleada, el que hem dit abans. També s'aconseguirà l'exempció de patrimoni, ho he comentat abans. I això és cada any. Encara que pagui de patrimoni un 1%, en 10 anys haurà pagat el 10% del patrimoni. Per tant, val la pena complir els requisits. Escrupulosament, no a mitges, perquè si no tindrem problemes. La Generalitat t'ho tumba. Aplaçament de pagament, d'acord? Si no es pot pagar, l'hereu no té diners per pagar l'herència i no li deixem diners per pagar l'herència, pot demanar uns aplaçaments que poden arribar a 5 anys. Però sempre que hi hagi diners, la Generalitat li farà pagar amb els diners. Tinguem en compte, deixar una caixeta ahí per l'hereu. Acceptem béns amb intenció de vendre. Convé, en aquest cas, posar un valor a la herència similar al de venda. Perquè si posem un valor baix per pagar menys impost de successions i després el venem, tindrem de tributar per IRPF a tarifes del 19, 21, 23, 27 i 28%. O sigui, s'ha de calcular a veure què m'interessa. Però, sí, per pagar poc successions, després potser tinc de pagar més. Evitar donacions entre estranys. D'acord? Possibilitat, jo aquí poso possibilitat d'una societat. Això és amb el cas de que, per exemple, el meu germà o un estrany que li deixo a l'herència tributa més del 25% que tributa en societat. Pues, si li deixo a la societat, que és del meu germà, l'herència pagarà el 25%, però no pagarà el 64%. Donacions a fills. Cada un dels pares dona. O sigui, si tenim un immoble a mitges, són dues donacions. Una de la mare i una del pare. I així es paga menys, també. La base és més reduïda. També tinguem en compte l'herència quan els pares són propietats a parts iguals amb els béns, que el testament contempli això. Si jo li dono la meitat, un primer mor a un i després l'altre, doncs aquesta meitat va a aquest fill, l'altra meitat quan toqui va al mateix fill. D'acord? Donació de l'usdefruit temporal. Allò de ser vitalici pot ser temporal. De les accions, per exemple, si hi ha distribució de dividends, els cobra el fill i tributa el fill. D'acord? Pot ser d'un immoble que cobra un lloguer. Els rendiments tributa el fill. D'acord? I pot ser per 10 anys. Després de 10 anys el torno a recuperar. Plans de pensions no tributen successions. En pla de pensions sempre tributa amb l'IRPF, en renta. Quan rescati els plans de pensions? Val la pena dir-ho allà, el pla de pensions, qui és el que el rebrà, i després al testament també refrendar-ho. Prescripció de l'impost. En herència són 4 anys i mig, com hem dit. Passen 4 anys i mig, ja no me poden reclamar res. Però que sapiguem que totes les escritures passen a la Generalitat. I la Generalitat té informació, com Hisenda. Tenen moltíssima informació. Que passin els 4 anys i mig i que no vinguin no és normal, tampoc. Donacions als 4 anys i un mes,
que són aquelles que no s'incorporen a l'herència. Pues mireu, ai, no està al meu correu aquí. Bueno, i hem acabat. Disculpeu la pallissa, però un intenta explicar el màxim de coses. Hem anat una mica de pressa, però vostès tindran la presentació, tindran la gravació per el que diu el José Antonio i me tindran a mi per qualsevol cosa. I jo, el meu correu és jcid, llegeixo, jcid, que quan demaneu la presentació, el que sigui, pues és jcid@yadogroup.com. LLADOGRUP.com. És que hi ha presentacions que està, però amb aquesta veig que no l'he posat. L'he posat jo al xat ara, Josep. Vale. Pues vale. Són fallos sense intenció, eh? Molt bé. Gràcies, bueno, per la intervenció. Bueno, tenim unes quantes preguntes, eh? A veure si les puc contestar. Segur que sí. Tenim unes quantes preguntes. Comencem per una que teníem al correu, que ens diu la Pilar, diu: bon dia, si la família veu que no pot assumir l'acceptació de l'herència, es pot fer d'alguna altra manera? Es pot acceptar i ajornar els pagaments a Hisenda? Aquesta fa moltes preguntes. Diu: es pot acceptar i ajornar els pagaments a Hisenda? I diferència, o que és millor, donació o dació en vida? Bueno, com dius, són moltes. La primera és: Si la família veu que no pot assumir l'acceptació de l'herència, es pot fer d'alguna altra manera? No pot assumir pel cost de l'import de successions, entenc. Sí, suposo, vale, que sí. Pues, com ho deia abans, pot demanar un aplaçament de 5 anys, sempre que no hi hagi diners efectius a l'herència. O si hi ha pocs, pues, pots demanar: mira, pago l'impost amb el que hi ha i després el resto me fas un aplaçament. També quan hi ha béns de fàcil realització, com són accions en borsa, jo tinc al banc accions en borsa, això també és efectiu. S'han de vendre, fer-les efectives per pagar l'impost. Però si només tinc pedres, immobles, i no tinc diners, puc demanar aplaçament perquè amb el lapsus puc anar venent immobles per fer diners i poder pagar l'impost. Uh-huh. Perfecte. Llavors, no sé si pregunta la diferència o planteja com a opcions una donació o dació en vida. Sí, la donació a la tarifa aquella que heu vist abans, 5, 7, 9, és un pago baratillo. Vull dir que se pot fer donacions amb un cost barat, d'un 5% o d'un 7 o d'un 9. Però tinguin en compte també que si hi ha donació pot haver-hi tributació amb IRPF. O sigui, s'ha de contemplar, si són diners, no hi ha tributació amb IRP. Però si és un immoble, per la diferència del que fa la donació, de lo que l'ha costat i el valor d'ara, tindria de tributar en IRPF. Quan no tributa en IRPF és quan són la donació de les accions o participacions per un més gran de 65 anys, que deixi de treballar a l'empresa, és un requisit, que compleixi del 5 al 20%, tot allò, les funcions de direcció, i que deixi de fer funcions de direcció, i llavors ahir no tributa per IRPF. Però tots els altres béns tributaran per IRPF. Perfecte. Es pregunta també el Josep Maria els requisits per planificar una herència en una empresa familiar dedicada a arrendament d'immobles propis o vivenda habitual, tant d'arrendaments propis, tant d'arrendaments propis com de la vivenda habitual. Sí, ho hem comentat, que perquè una societat tingui activitat empresarial, amb el cas d'immobles que estan arrendats, el que han de fer és que sigui un número d'immobles suficients perquè s'ha de tenir una persona assalariada a jornada sencera i aquesta persona assalariada tingui faena, pugui demostrar que té faena per tot el dia. Perquè si tenim 15 immobles i l'administració aporta una ministra de finques, què faig jo amb el meu horari? No, ha de ser administrada per la societat. Hi ha algunes especialitats que també depèn del cas concret de les persones, pues, es pot arribar també. Però amb qui una persona que treballi tot el dia i un dels socis faci funcions de direcció,
i que per a direcció cobri més del 50% de la seva retribució, d'acord, estan complint els requisits i pot gaudir de la reducció del 95% de l'impost. Perfecte. El Joan ens diu, estic casat i puc donar en herència tot al meu fill? Sí. Com no? Els fills són els hereus naturals i li pot donar, si té un fill sol, tot amb ell, però si té més d'un, doncs, ha de repartir. Sap que té la legítima per ahí, com obligatòria. Correcte. Diu, el Guillem ens diu que també que tinguem en compte les explicacions als que no tenen ni fills ni cònjuge, o sigui, els solters, per entendre. Sí. Bueno, pot posar hereus germans o pares o... m'entens? El que passa que quan més allunyat estigui familiarment, allò dels graus, allò que veiem, doncs paguen més. Però pot deixar a un amic, li pot deixar, o una parella de fet, li pot deixar. Però quan més allunyat estiguin, aquests familiars més pagaran. Molt bé. El Francesc ens diu, si la Generalitat és l'heredera perquè no hi ha testament i tampoc familiars, diu, pot ser que renunciï a l'herència la Generalitat per les càrregues que tingui el cas d'una vivenda amb moltes despeses de impagades, gastos de comunitat impagats. No crec que renunciï, no, la Generalitat per això, per molta despesa que tingui. Sí, normalment no. El que passa és que són procediments molt lents, perquè sempre que actua l'administració això no s'acaba nunca, no? Però, bueno, és molt difícil que arribi a la Generalitat si no hi ha cap grau familiar per ahí entremig. I difícilment, bueno, renunciarà per molt que hi hagi despeses pendents, o sigui, impagats amb aquesta vivenda. Bueno, no sé què farien quan se planteja una cosa així, Perfecte. Molt bé. Es diu, la Pilar ens diu, una vegada acceptada l'herència, quin és el termini per fer el pagament dels tributs? Això ja... 6 mesos. 6 mesos, correcte. 6 mesos. Si és una donació, 1 mes. Però també pot demanar aplaçament. O sigui, hi ha sistemes que quan no es pot per motius que siguin, se demana aplaçament, ¿vale? I després pagarà. I aplaçament per liquidar l'impost o aplaçament pel pagament també. Molt bé. Diu, el Pablo ens diu, quin avantatge té fer una donació en inter vivos amb condició suspensiva de la mort del donant? A veure, una donació en inter vivos... Donació inter vivos amb condició suspensiva de la mort del donant. No diu res més. O sigui, que la donació se realitza quan mori el donant. Suposo que sí. Suposo que, d'alguna manera, el que vol dir és que sí, es fa una donació, però amb la condició de que no es podrà disposar d'ella fins que es mori el donant. Vale. Pues és com una herència, ja. Perquè si es mora, és com una herència. Però si se compleix la condició, se devenga l'impost i se realitza la donació. Ok, perfecte. Llavors, l'Albert ens diu, voldria saber si els diners o la tresoreria de l'empresa familiar es consideren béns afectes a l'activitat o no? Vale, bona pregunta. I si és que sí, quins requisits són necessaris? És una bona pregunta, perquè hi ha empreses que van acumulant tresoreria perquè guanyen calés o venen a algun bé que fan calés i estan ahí remansats, que no es toquen, no es belluguen. Aquests béns se consideren no afectes a l'activitat. I, per tant, en una societat no té reducció al 95% tot el valor de la societat, sinó que s'ha de diferenciar els valors afectes dels no afectes. I en el que no estigui afecte no gaudeix de la reducció del 95%. Això és un aspecte bastant conflictiu que està passant, perquè quin volum de diners està afecte i quin volum de diners no està afecte. No? S'estan fent consultes i sentències, però no hi ha una xifra que diguis, mira, sí,
ara s'està dient, mira, no, però si aquests diners estan garantint alguna cosa, no? A lo millor un crèdit del banc està garantint, doncs és necessari. O sigui, coses si veuen que s'utilitzen o no. El que passa és que no hi ha una xifra definida per dir esto sí i esto no. Molt bé. El Guillem ens diu, puc fer que un nebot heredi una antiga casa familiar amb la condició que no la vengui i es mantingui a la línia successòria? Sí, si és legal, sí. Tot el que sigui legal pot posar-ho al testament. O sigui, pot posar pots posar condicions. Condicions. Amb aquests testaments. Sí. Vale. Perfecte. El Jaume ens diu, les despeses impositives locals, diu en alguns municipis no bonificats, diu, s'inclueixen en la valoració dels béns? Les despeses? Diu, los costes impositivos locales, sí, en algunos municipios no bonificados, ¿s'inclueixen en la valoració de los bienes? No, el valor dels béns és el valor de mercat. Si hi ha deutes d'aquest immoble, s'han de col·locar també, que resten. O sigui, l'herència, com ho hem vist a l'esquema, és béns menys obligacions. Vale. Incluïda la renta del difunt, com la tinc de fer com a hereu, l'import de la renta pot sortir com una deuta també, que redueix el pago de l'impost. O sigui, són béns i drets menys obligacions i deutes. Va, perfecte. Sí, després aquí hi ha un altre, l'Antoni, que ens diu com es calcula el valor dels immobles. Bueno, ja has contestat, és això. Sí. Perfecte. Llavors, més. Diu, la legítima en el cas de més d'un fill representa que la quarta part es divideix entre els fills o bé es multiplica i cadascun rep la seva quarta part? No. La quarta part és per tothom, per tots els fills. Si són dos fills, pues, serà un 12,5% cadascú. Vale. Però és la quarta part. I jo puc disposar de les tres quartes parts a qui vulgui. Vale. Pot ser pels fills, pel cònjuge, pel germà o pel que sigui. O sigui, la quarta part és tinguis un fill o tinguis quatre. Sí. Fer. Vale. Perfecte. L'Albert es diu, si una societat de serveis té inversions immobiliàries en actius financers, accions d'altres empreses, això també es considera part de l'efectiu? No. O es consideren no afectes a l'activitat de la societat? A veure, les inversions immobiliàries que faci servir per a l'activitat sí que tenen dret a la reducció. Però si són per llogar-les, no tenen dret a reducció, perquè no està afectat a l'activitat de serveis. O sigui, tot el que estigui afectat a l'activitat de serveis, l'empresa té dret a reducció del 95%, però únicament dels béns que estiguin afectes a aquesta activitat. Si no estan afectes a l'activitat, no tenen dret a la reducció. Vale, perfecte. Molt bé. Què més tenim? Diu que el Jaume ens diu que comentis l'impost de la plusvàlua. Com afectaria? Vamos a veure, la plusvàlua de l'Ajuntament, quan hi ha defunció, se devenga la plusvàlua de l'Ajuntament, perquè hi ha una transmissió. D'acord? Hi ha una transmissió. Hi ha ajuntaments que tenen certes bonificacions amb aquesta situació, i un altre no. Però el pla de liquidació també són aquests 6 mesos que tenim. O sigui, es pagarà l'import de successions i la plusvàlua de l'Ajuntament quan són immobles. Correcte. Molt bé. Més. Diu, donar diners a un fill per comprar-se un pis té algun tipus de bonificació? Sí. Hi ha una reducció que, depenent del fill, si té algun tipus d'invalidesa o no. Si no té invalidesa, són 60.000 euros que tenen reducció. I s'ha de fer una escritura pública. ¿Vale? I si té invalidesa, pues ja puja l'import al fill.
però sí que tenen reducció per comprar un pis als 60.000 euros aquests. Els primers 60.000? Els primers 60.000, sí. Vale, perfecte. El Sergi ens diu, quan heredes una empresa, per quin valor es paga? Pel valor de les accions? L'estoc de l'empresa també es té en compte en el pagament de l'herència? Tot el que tingui l'empresa se valora. I si hi ha immoble, s'ha de valorar no pel valor que té comptabilitzat, sinó que s'ha de valorar segons se valora amb l'impost de patrimoni, que és o el valor catastral, o el valor d'adquisició, o el comprovat. I si s'ha comprat a partir del 22, està el valor de referència, aquest famós valor de referència, que és més alt que no els que aplicàvem abans. Però s'han de valorar a valor de mercat, a valor real. I valor real se pot entendre aquest que he comentat. El que sí tinguin en compte és que quan hi hereden algun immoble, que ho he comentat abans, si la intenció és vendre, s'ha de declarar per un valor més o menys de preu de venda, si l'import de successions és més barat que no el de l'IRPF. Ho dic, perquè si la intenció és pagar el mínim possible de successions, però vull vendre, pues la pifiaré, no? Perquè després en renta pagaré més. Perfecte, doncs, escolta'm, no tenim més preguntes. Déu-n'hi-do, bueno. Déu-n'hi-do tot el que... l'interès que hi ha hagut. Gràcies, Josep, per la teva participació i gràcies a tots els assistents. Ara us enviaré un correu a tots amb el correu del Josep perquè li pugueu fer preguntes o li pugueu demanar la presentació o el vídeo. I també us informarem de propers webinars que farem per si són del vostre interès. Per tant, gràcies de nou i fins la propera. I jo dono gràcies a tots els assistents per acribillar-los, no?, amb conceptes, però crec que val la pena que coneguin aquests conceptes i consells perquè el més important és que la família continuï sencera sense tenir que discutir-se per coses i després mirem com paguem menys impostos. Però la primera és fonamental. I la tercera és no li compliqueu la vida a la gent gran que ha de fer testament, ¿vale?, perquè són més sensibles, tenen menys capacitat de decisió i de fer coses perquè els ingressos van reduint-se i crec que val la pena pues, evitar qualsevol cosa al respecte. I si els pares diuen, ei, fill, anem a parlar de l'herència. No, no, feu vosaltres. No vull saber res, perquè si no comença el follon amb els altres germans o el que sigui. És el que dic jo, el ball ja comença. I llavors és un problema que té mala solució després. I sobretot amb un assessor que en sàpiga. Pot ser no qualsevol assessor sap d'aquestes qüestions, sinó que a l'hora d'assignar que es tingui en compte si paga o no paga, si quin valor, etc. I si diu, és que no sé què fer, pues ves a visitar-lo i t'ajudarà a decidir el que has de fer. Però no deixeu de fer testaments. No deixeu de fer testaments, encara que sigueu joves. Perquè deixar planificat això és molt important. Quan ve una herència sense testament, vamos, us garantizo que el lío és segur. El lío ja s'ha muntat. Vale? Molt bé. Perfecte. Doncs gràcies de nou a tothom i fins la propera.